¿Sabías que así en València tinguem un circuit de MotoGP? Marc Márquez, Rossi i esto. En la tranquil·litat del camp, Avui parlem d'una comarca coneguda pel seu circuit de velocitat, per les seues bandes de música i per celebrar una de les festes més icòniques de tot el territori. Per celebrar-la s'utilitza un aliment de color roig que molt posem en l'ensalada i molt refreguem en el pa. Avui parlem de la Foia de Bunyol, la comarca de la tomatina, on cada agost milers de persones estiren 100.000 quilos de tomàquets pels carrers de Bunyol. Una festa que va començar per accident i ara és patrimoni turístic internacional. Circuit Ricardo Tormo de Xest, en honor a la llegenda del motor valencià, Ricardo Tormo. És un dels circuits més importants de tot el món. Allí es decideixen molts mundials de MotoGP. Si hi ha un lloc on la música i la banda són religió, això és en Bunyol. N'hi ha més músics que veïns. Si busques pedra per les seues muntanyes, Pico de Santa Maria, Pico de la Nevera, el Pico Martés. Sé que me deixen molts paratges per dir, com per exemple la Cova Turche, la Cueva de les Palomes, la Ruta dels Molins, Ruta de l'Aigua. Foia de Bunyol, una comarca no li falta de res.